I el capcingle que t'han ficat per fer força, mà, que és bo, no el trencaràs, no? I no ficar-te un capcingle com Déu mana. Tu saps per què és? Perquè tenien por de que es guanyares els de Sueca. Per això no te l'han ficat, el capcingle. Vamos, que es el carro. Pues vamos, que haurà, no? Ai, la mare que està parint. Volta aquí. Thank you.
Qui? Ui, la maquineta. Què faig mirant de costat, que si pega contra un arbre també m'ho riuré. Ara ja paro. Anem más que fuerza. Después Lupa Ruano en Calimero. Después Castaix de Jesús Plas. Y ya después Poca Pena de José Vicente Álvarez Illa con el Buffer Falleta. Saludito para la afición. Me están grabándome. Veas. No, es que me da vergüenza. Mira, abuela, que nos están grabando. Chico, pon una cámara. ¿Qué? Hola. ¿Eh? Un saludito para la afición, ¿vale? Hola. Se va para Francia esto. Eso va para Francia, pues graba la niña. A la tardía. Tardía del todo. Un comodín. A mí no me agrada que sube fea, chaca la tardía. Graba mi Julia. Julia, mira que graba a Joaquín. Julia, mira, Julia, mira Joaquín. Julia, ¿sí? Mira, el canal 9 y todo salgo. Casi en el canal 9, casi. ¿Qué hora? Mira, Julia. Mira que graba a Joaquín. Mira, así que me hace. Caball no, que no vol, que entra ahí, el Cristian. Quiere ir ahí. Mira, Julia. Mira, mira, que va a tener foto. Aquí en la mañana calentaba un instrumento. La música. Ya, o sea que tengo que hacerlo aquí. ¿Qué digo al papá? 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 Saludeu. Molt bé, adéu. Au. Vaig anar a dir que ho han canviat. El nivell de PS. Vale, gràcies.
deixes caer. I n'hi hauran tres comodits permitits. El que fa quatre quedarà descalificat i si algú continua maltratant de l'animal, quedarà descalificat el carreter i tots els animals de la seva quadra. N'hi ha animals per remolcar, si algun carro no pot passar, li se ficarà un animal davant i li ajudarà a eixir. Ahí. Ahí. I tres comodins, Jesuset. Tranquil, ahí, descobrir les rodes. En la última gana, aunque no valga una mierda. Ese aplaudimiento ahí. Molt bé, Jesús, tira la vara, no t'enganyes. I el cap cingle que t'han ficat per fer força, mà, que és bo, no el trencaràs, no? I si trenca la barra, què? Vinga, agarra la barra, vull la trenca. I no ficar-te un cap cingle com Déu mana. Tu saps per què és? Perquè tenien por de que es guanyares els de Sueca. Per això no te l'han ficat el cap cingle. Nos vamos o qué? Nos vamos o qué? Ahora, ¿no? ¡Oye! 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 ¡Haga una madre que está parida! ¡Volta ahí! ¡No me onda! Tira darrere. Va, Jesús, tira. Que li sobra força. Temps. Volia, m'havia fet quatre puntes per ell per gravar-ho, però no puc. Tindré que anar davant d'ell.
Ja tenim ahí Kunta Kinter, Faraona i Clay. Kunta Kinter a les barres, al mig la Faraona de Germans Balaguer i davant el Clay de Germans Ferrer. Però recordem que teniu els tres comodins. Un comodí. Dos comodins. Aplaudiment ahí, que estan fent-ho molt bé també. Este carro cruza la pista en un minut 56 segons. I ja mos quedarà el carro de Germán Calata i un bombardero pudri italiano i apache. Un comodín. Dos comodins i tres comodins. Tres comodins. Parado.
Ara s'ha estacat ahir. Que si tenen la força molt humida, i quan tenen un dècimes més xat, ja hi ha tan força. Només que fa pegar a l'edat aquí, segur. Que aplaudiment d'ahir. De Fernández de la Bandina. Recordem a tots que donem les gràcies a l'excel·lentíssim Ajuntament del Poble, a totes les cases col·laboradores, i vos agrairíem a la gent, per favor, que les caires les arrimareu un poquet per caire al mar. Una caireta cada un, en un motoret. En seguida anem a fer l'entrega de premis d'este concurs de Tiri Arrossegament. Donem les gràcies a Mario Martí i a tota la gent que té al seu alrededor que han pogut fer este concurs de tiri arrossegament per a les festes de Tavernes de la Valldigna 2012. Ara, en seguida, quan desmuncarxin el carro, ja prepararem tot i farem l'entrega de premis. Aquesta prova ha quedat de la siguient manera. El primer premi ha sigut Pau Pendiente, El Aspar i Capricho. Segon premi pel Club de Quinter, Faraona i Clay. Cuidado ahí.